El fotògraf eivissenc Joan Costa porta dècades de trajectòria en diferents àmbits del sector. Va començar al diari d'Eivissa, ha treballat durant anys per al CSIC, ha fet desenes de projectes documentals a nivell internacional, com Belize, Austràlia, l'Àrtic, i ara fa uns anys que s'ha restablert a Eivissa per a dedicar-se a la fotografia submarina. Avui ens convida al seu refugi, a Portinats, al nord de la illa. Hola, Joan Costa, què tal? Com estàs? Molt bé, encantat d'estar aquí amb vosaltres. Ens has convidat al teu refugi, que és això que es veu al fons i encara molt més que tenim pel voltant. On estem, Joan? Doncs estem a una petita cala que es diu Esportitxol, això està a Portinats, que és la zona nord de l'illa d'Eivissa, i és el lloc que a mi m'agrada perdre'm aquí a l'estiu, perquè encara és un dels racons més tranquils que queden a l'illa i que encara no estan invadits massivament pels turistes i per la gent que ens ve de visitar, que està molt bé, però m'agrada trobar així llocs que encara estan una mica tranquils. Llavors no ho ubicarem molt en el mapa per a que arran d'aquest vídeo no s'omple de més gent. Bueno, ja la gent, a lo darrere la gent arriba a tot arreu i això ja s'està començant a conèixer i a poc anirà arribant. Jo crec que és una batalla que tenim perduda, però bueno, quan més tardin en arribar millor, clar. Aquest és el teu refugi a nivell personal, però també professional. Una mica hem vingut a això també perquè aquí és d'on arranca la teva feina com a fotògraf. Sí, bueno, jo soc fotògraf des de l'any 88, soc fotògraf professional de l'any 88, he recorregut molts espais de la fotografia, diguem, he fet fotografia de periodisme, fotografia de viatges, fins i tot fotografia d'arquitectura, en fotografia científica vaig estar molts anys també. Encara també professionalment em dedico a alguna, sobretot perquè és més rentable, fora del que és la fotografia submarina, segueix fent coses, per exemple, de fotografia arquitectònica, encara faig alguna cosa, però bàsicament sí, el que més temps, dedicació i passió li poso és la fotografia submarina, que arrel de que vaig estar treballant amb el CSIC, la fotografia científica, ho vaig descobrir i és un món molt poc descobert, molt poc conegut, i que realment ens dona moltes sorpreses i que queda molt per fer, no? Ara realment és el que més destaques, és la teua passió i és el que això, no? Centres més dedicació professional. Quan comences a treballar en fotografia submarina? Pues jo submarinisme fa més de 30 anys que en faig i fotografia també, però la fotografia submarina com a tal vaig començar el 2013, fa ara 10 anys, que va ser arrel d'un projecte científic que vam fer que es deia Malaspina, que era donar la volta al món amb un barco oceanogràfic per descobrir una mica el que estava passant amb el canvi climàtic i arrel d'allí vaig començar a conèixer científics que es dedicaven a això, a conèixer una mica tots els secrets que hi ha dins la mà i a aficionar-me i apassionar-me amb aquest món i de llavors el 80% del meu temps està treballant dins la mà, dins l'aigua. Comentes que aquest procés de documentació d'una banda està descobrint moltes coses que desconeixíem perquè la mar estava poc explorada, per dir-ho així, i també està servint per documentar processos de canvi que s'estan produint arran del canvi climàtic. Sí, la mar jo crec que és el gran entorn per descobrir que tenim en el nostre planeta, vull dir que no coneixem res i realment només coneixem la superfície, dins la mar, en el fons marí, ha estat tot gairebé per descobrir i bueno, la fotografia científica també, la fotografia submarina també és una disciplina bastant nova, perquè abans que existís la fotografia digital pràcticament no existia, vull dir, la fotografia analògica submarina eren només 4 heroïns que es dedicaven a ficar una càmera amb un rodet de 36 imatges dins l'aigua que, clar, que quan les gastaves ja se t'havia acabat, ja havies de sortir perquè no podies canviar el rodet, tampoc podies, bueno, de fet encara no podem canviar tampoc els objectius, però bueno, jo a vegades em fico amb 2 carcasses per poder tenir més versatilitat, però realment arrel de la fotografia digital que va
començar a existir 2005-2006 ja d'una forma seriosa, és quan es va començar a descobrir la mà fotogràficament. Abans era anecdòtic, no? Amb la qual és un món per descobrir tant fotogràficament com científicament, com biològicament, com tot. Vull dir, que la gent no coneix la mà. Jo, que soc d'aquí a l'illa, me dono compte que començo a ensenyar imatges a la gent d'Eivissa de coses que no havien vist mai, que no coneixien, i és gent que ha viscut aquí sempre, vull dir que i sempre s'ha ficat dins l'aigua i tal, però no tenien aquesta passió d'intentar descobrir què passava, era una cosa més lúdica, més una mica de disfrutar de l'aigua i ja està, no ficar-se dins i conèixer, no? I ara ens estan donant compte que, primer, la mà és molt important, perquè tots els canvis que s'estan produint ens afectaran, i on primer es veuen els canvis del canvi climàtic és dins la mà, i tot això que està passant després, i després també és una cosa que ens afecta molt a tots els nivells, vull dir, tant per al tema del com què passarà en el futur amb el tema per donar menjar a la gent. Estan descobrint, per exemple, que les algues és una font d'alimentació. El tema de la contaminació també, vull dir, com pal·liam una mica tot el CO2 aquest de l'atmosfera, i estan descobrint que les plantes que hi ha dins la mà són una gran ajuda i que hi ha que cuidar-ho, perquè és un entorn que també és fràgil i que si no ho cuidam tot anirà molt pitjor, no? Que si ja estan veient que aquests efectes del canvi climàtic són realment desastrosos, vull dir, si a sobre no cuidam una mica la mà, serà tot encara molt més desastrós, molt pitjor. A nivell tècnic, com és aquesta feina? És a dir, quin és tot l'equipament que tu portes per poder submergir-te? Bueno, a nivell tècnic, el primer que hi ha que dir és que el primer és aprendre a bussejar bé, perquè això és fonamental. Ja l'activitat del busseig ja té unes peculiaritats que hi ha que dominar bé la tècnica del busseig per poder-nos apropar a la fauna que existeix dins l'aigua, no? Que si et veuen que estàs confiat, si senten que no és una amenaça, si veuen com algú, en canvi si veuen que estàs nerviós, que és molt més difícil, no? El qual primer dominar la tècnica del busseig, el submarinisme, i una vegada allí, la fotografia submarina, primer hi ha que dir que les càmeres que utilitzam són les mateixes que fem servir fora de l'aigua, l'únic que els hi posam una carcassa per protegir-les de l'entorn marí, i els objectius que fem servir són una mica diferents, tot que es poden fer servir dins l'aigua però no són els habituals, no? Fem servir molt els ulls de peix, que ens serveix dins l'aigua per fer el que és el paisatge, perquè l'ull de peix el que té és un angle de visió molt més gran que els grans angulars que fem servir fora de l'aigua, i dins l'aigua el que buscam és apropar-nos molt als nostres objectius, per una mica evitar aquest efecte que dona la columna d'aigua, aquest filtre blau que té, aquesta tonalitat blava, tot el que puguem evitar aquesta columna d'aigua i podem fer servir, apropar-nos al nostre objectiu, més qualitat d'imatge i millor, no? L'altres objectius que fem servir són els objectius macro, tant per fer coses petites, que és una mica la funció que tenen fora de l'aigua, no? Per fer fotos d'insectes o de tal, allí ho fem servir per coses també dins la mà que són molt petites i que fem servir aquests objectius per això, però també per poder-nos apropar a coses que són una mica més grans, però poder-les fer de més a prop, no? Vull dir, no el mateix d'abans, de no haver-nos d'allunyar, que llavors ja es complica tant per fer arribar la llum que fem servir, que llavors és una de les coses que nosaltres duim, que és molta il·luminació pròpia, o sigui, duim flaixos submarins i focus per il·luminar, perquè dins l'aigua, si no, tot tindria aquesta tonalitat blava, perquè a partir de certa profunditat ja desapareixen tots els colors, ja no hi ha ni grocs, ni vermells, ni verds, només queda el blau. I aquesta llum la poseu amb un focus? Flaixos i focus submarins, sí. La fotografia, bàsicament, flaixos, quan fem vídeo, els que fan vídeo, jo bàsicament em dedico essencialment a la fotografia, fan servir focus de vídeo, focus de llum contínua, i els que som fotògrafs fem servir petits focus més que per il·luminar, o sigui, més que per la nostra imatge és per poder enfocar, perquè la càmera enfoqui bé, o a vegades duim focus per buscar una mica, quan estem dins parets, buscant dins els racons a veure què trobam, molta de la vida que hi ha està amagada dins petits forats o això, portam il·luminació bàsicament primer per descobrir la fauna i la flora que hi ha allí i després per fotografiar portam els flaixos. És fàcil acostar-se a la fauna, per exemple? Hi ha espècies que són més accessibles, d'altres menys? Hi ha espècies que són... que
què t'he de dir? Vull dir, les espècies que estan més perseguides pels pescadors, pues clar, són més oïdisses, vull dir, són més assustadisses perquè et veuen com una amenaça, no? Nosaltres intentem apropar-nos sempre buscant estar molt tranquils, no generar mica d'estrès en la fauna, i molts de peixos s'acaben acostumant, sobretot quan repetim immersions una i altra vegada en els mateixos llocs i ja s'acostuma una mica a la nostra presència, és quan tenim més facilitat per apropar-nos, no? Aquí està una mica el secret i també una mica lo interessant de la fotografia, no? Va variant. Fins quan us submergiu? Fins quina profunditat? Bueno, nosaltres rarament superam els 45-50 metres, té que ser una cosa molt concreta, però una mica és el límit. A partir dels 40 ja és una cosa bastant especial. La fotografia recreativa submarina, els fotògrafs recreatius, diguem, els bussos recreatius, diguem, els que realment es baixa fins a 30 metres i on està el 80% de la vida està en aquesta fondària dels 30 metres. A partir dels 30, 40 i fins als 50 ja buscam coses molt especials. Doncs algun vaixell que està esfonsat, que sabem que està allí i que sabem que allí hi viu alguna espècie curiosa, alguna espècie, per exemple, les gorgònies vermelles, que és una cosa que està patint molt pel canvi climàtic i busquen cada vegada els trobam més a fons, perquè també l'aigua no està tan calenta, vull dir, quan baixant més freda està l'aigua hi ha algunes espècies que només viuen allí i només els trobam allí, però si no, normalment ens movem dins una franja a partir d'entre els 15, 20 i fins als 30, 35, 40. En funció del que aneu perseguint o de l'objectiu de la sessió? Sí, i del lloc on estiguem, i sí, funciona una mica del que busquem en aquell moment. I quanta estona soleu estar treballant? Quant de temps esteu allà? També està molt relacionat amb la fondària. A partir quan més baixes, més consum d'aire, perquè l'aire està més comprimit i tens un volum de consum més gran, amb la qual cosa també es fan més curtes. Però una immersió normal que estiguem a uns 20-25 metres podem estar hora o fins i tot una hora i mitja a vegades, vull dir que sense problema. Perfecte. I quants dispars sols fer o quantes fotografies sols fer en cada sessió? Si trobo un peix o un polp o una sèpia o qualsevol cosa que realment veig que em dona joc perquè li agrada, perquè es deixa, perquè no sé què, i ja busco jugar una mica amb la llum, buscar l'angle, buscar tal, i en aquella immersió puc fer 200-300 dispars, però sense problemes, tranquil·lament. I hi ha vegades que potser en una hora d'immersió fas 40-50 perquè no has trobat res, o has trobat alguna molt estàtic, que en 4 o 5 dispars ja ho has fotografiat, i quan en canvi si és alguna que s'està movent, clar, fas més proves altres angles, proves altres perspectives, jugues una mica amb la posició de les llums per generar les ombres que volem, o el contraste, o l'il·luminació, depèn, però si és una bona sessió, podem arribar a fer 300 imatges sense problema, i quan no, a vegades sortim havent fet una vintena de dispars i només, i res més, no? Vull dir que... Moltíssimes gràcies per haver-nos convidat a aquest meravellós refugi, que gaudirem encara una estona més, i res, fins la propera. Gràcies a vosaltres per venir i res, jo encantat, ha estat un gran plaer. Moltes gràcies, Joan.